Agafant la recomanació que em va donar l'Institut d'Estudis Andorrans, us parlaré ara, confinats com estem tots a casa, d'aquells anys que es van iniciar la reforma de les institucions. Ens n'anem a finals, els últims 25 anys del segle passat. A vegades coincideix també aquest moment amb l'entrada del bisbe Martí, que és l'any 70, que ja arriba a la seu, com a bisbe i copríncep. S'hi podria posar també el moment en què la dona andorrana pot votar, s'hi pot posar fins i tot els anys de l'administració apostòlica del bisbe Malla, amb la creació de la CAS. Però, en tot cas, el punt culminant, és aquesta nova sindicatura que entrarà als anys 73, crec que és dos o tres anys abans del 75, que és la sindicatura Reig-Marvila, on ja d'alguna manera o altra, i si es té en compte el contacte i el context amb Espanya del final del franquisme i la seva evolució ja cap a la Constitució espanyola, doncs faran que els últims 25 anys del segle XX, des de l'any 1975, Andorra viu ja d'una manera, diguem-ne, bastant clara, tot un moviment donat pels seus canvis econòmics, pels seus canvis demogràfics, pels seus canvis socials, que portaran a lo que l'any 78, d'una manera oficial, se'n dirà la reforma, la memòria de la reforma de les institucions. El punt culminant que hi ha en aquests moments serà un decret dels veguers sobre el resident, sobre la residència dels estrangers, sobre la immigració. El tema de les competències entre Consell General i Coprínceps és un tema etern que no se solucionarà fins a la Constitució de l'any 93. Per tant, ja hi havia hagut dificultats pel tema competencial quan els coprínceps legislen sobre el contracte de treball, sobre quan legislen sobre nacionalitat, sobre quan en una discussió interna d'Andorra sobre el sistema de representació política, és a dir, Andorra, la qüestió de la representació política d'Escaldes, de la parròquia d'Escaldes, de la que després serà la parròquia d'Escaldes, el quart d'Escaldes en aquells moments, dins del Consell General, és de les parròquies altes amb les parròquies centrals, on les parròquies centrals, Andorra la Vella i les Escaldes, efectivament, doncs tenien pràcticament la majoria de la població andorrana i la lluita que hi havia per aconseguir les Escaldes, o bé, la discussió que hi havia a l'època, que la parròquia d'Andorra tingués 8 consellers o que es desdoblés Andorra en 2 parròquies, com així va ser finalment entre Andorra la Vella i Escaldes en Gordany. A la vegada també hi ha un tema demogràfic, en aquests moments la gran majoria de la població d'Andorra és estrangera, segurament un 30% als anys 70 només és andorrana. La població en general s'havia multiplicat des dels anys 40, 50, s'havia multiplicat per 5, fins a arribar en aquells moments a uns 26.000 o 27.000 habitants. I per tant, en aquest conjunt, en aquesta dinàmica social, és quan a principis del 75, i per això poso els últims 25 anys, als principis de l'any 75, els veguers fan un decret sobre immigració. Aquest decret és contestat pel Consell General als coprínceps, dient que ells no són competents, els veguers, no són competents per legislar i decretar sobre aquesta qüestió, i això donarà peu, primer amb un intercanvi de cartes, de comissions que parlen mútuament, però finalment donarà peu a que des del Consell General es demani una reforma de les institucions, i aquesta reforma de les institucions és acceptada pels coprínceps a començaments ja de l'any 75 i s'inicia, per tant, d'alguna manera o altra, la reforma.
Aquesta reforma, en un primer moment, el Consell General fa diverses reunions, diverses iniciatives, diversos debats, es redacten diversos documents, es porten a sufragi del poble andorrà 6 propostes diferents. Cap d'elles dona un resultat, 6 propostes alhora, clar, cap d'elles dona un resultat convincent. Es tornen a refer, d'aquestes 6 es converteixen en 3, les 3 es tornen a portar a consulta popular, cap de les 3 dona cap bon resultat, és a dir, va guanyar aquella que deia que no en volia cap de les 2, de les 3 que hi havia. I això va fer que el Consell General l'any 78 fes un salt en el sentit de portar als coprínceps un nou text, que és la memòria de la reforma institucional. Aquesta és, aquí us l'ensenyo, aquestes 80 folis. Fixeu-vos que us parlo de l'any 78, que és quan a Espanya té lloc ja la Constitució espanyola. Aquestes 80 folis són les que el Consell General, amb el títol Memòria sobre la reforma institucional, aixeca els coprínceps. Hi ha en la memòria 10 o 12 capítols, o 13, Andorra és un estat de dret, la constitució d'un executiu, la federació de parròquies, els càrrecs no obligatoris, la creació del Tribunal Contenciós Administratiu, establir una tècnica per resoldre litigis entre executiu i legislatiu, participació en òrgans de representació internacional, separació de poders executiu, legislatiu i judicial, delimitació de competències, elecció del síndic, possibilitat de modificar el nombre de parròquies, és a dir, els coprínceps a partir de l'any 78 tenen damunt de la taula ja un document oficial per reformar les institucions. Des del 78 fins al 80, fins a finals del 81, per tant són 3 anys, hi haurà reunions diverses, representants dels serveis del coprínceps francès que venen a Andorra per parlar amb els andorrans, que baixen fins a la seu per parlar amb els altres, els serveis del coprínceps episcopal, reunions a 3, és a dir, coprínceps, serveis dels coprínceps, consell i els 3, i això acabarà amb un pacte, que jo en dic el primer pacte o el segon pacte, si el primer és el de l'any 78, d'intentar fer, o de l'any 75, perdó, d'intentar fer una reforma de les institucions, que és quan el Consell General, juntament amb els serveis del coprínceps, arriben a un mínim comú que fa possible assumir aquest text de la memòria. La dificultat de fons era la sobirania d'Andorra, que era un tema no contemplat directament en la memòria, i que duia a 2 models de reforma de les institucions diferents. Per un costat, aquell model que venia des dels pareatges, d'una reforma permanent i constant de les institucions, i que, d'alguna manera o altra, havia anat a consulta popular 2 vegades per part del Consell General, i per tant del poble andorrà, i un model nou, que és ja el text de la memòria, on s'emmarca tot ell, encara que no ho diu d'una manera clara, s'emmarca tot ell en el model constitucional continental europeu. És a dir, d'aquests 2 models s'intenta fer-ne una síntesi que finalment serà a finals del 81, o a principis del 81, perdó, quan es pacte, el Consell General l'accepte, aquest model híbrid, per dir-ho així, i que els coprínceps se'l fan seu en aquell famós decret del 15 de gener del 1981, que Andorra, el benvolgut Marc Forner, el va batejar per sempre amb el nom de la Reformeta, que en el fons és un decret firmat pels delegats permanents i els veguers, però que assumia l'acord per unanimitat que el Consell General havia pres a finals dels anys 80, i que en el fons creia el Consell Executiu, la gran primera part d'aquest text, i la segona gran part d'aquest text és que s'havien de crear unes comissions mixtes d'experts entre Consell i Coprínceps per avançar i delimitar competències, fer un programa i un calendari de les reformes que havien de venir i continuar en la línia de l'evolució progressiva de les institucions. Aquest decret del 15 de gener del 81, la reformeta, va tindre moltes dificultats per poder-se realitzar. Es va crear el Consell Executiu.
L'Òscar Ribas va ser el primer cap de govern en aquest sentit a partir del gener de l'any 82 i la dinàmica, malgrat tot, d'existir per un costat un govern o un consell executiu que no tenia tots els poders d'un govern, la prova és que els veguers, per tant, els coprínceps, continuaven tenint el Ministeri de l'Interior, el Ministeri de l'Exterior, les Relacions Internacionals i el Ministeri de Justícia, i la resta de ministeris, per dir-ho així, de conselleries, els tenia el govern, el primer govern presidit per Òscar Ribas. Les delimitacions de competències no es van arribar a fer, hi havia dificultats d'encaixar. Per altra part, en aquests anys, també d'una manera o altra, es crearan el Tribunal de Corts, jo tinc aquí una xuleta feta d'aquests anys, es crea, hi ha el decret sobre els drets de la persona, més que un decret, una llei per part dels coprínceps, i es crea el Codi de l'Administració, la creació de la jurisdicció administrativa i fiscal, es crea el Codi Penal, es crea el Tribunal Superior de Corts. Per tant, d'alguna manera o altra, es van anar fent passos. Però el model, aquell que en el fons impulsava o estava contingut en la memòria, no es farà possible o no es farà realitat fins que a l'any 89, a finals del 89, quan hi ha unes altres eleccions generals a Andorra, guanya una majoria política, i ara no nomenaré cap dels partits, però la gran majoria dels partits ja hi eren favorables, sobretot per part de la gent jove, guanya una majoria política partidària d'anar cap a una Constitució. És a dir, agafar el model constitucional europeu clàssic i, per tant, demanar als coprínceps que és una Constitució el que es vol. L'etern tema de la representació internacional d'Andorra, la dificultat que els serveis de l'estat francès, el Ministeri d'Assumptes Exteriors francès, posava sempre que el cap de l'estat francès no podia ser a la vegada cap de dos estats, per tant, cap de l'estat andorrà i cap de l'estat francès. Això es va començar a diluir i, per tant, la representació internacional d'Andorra, la sobirania en última instància d'Andorra, es posen com a primer lloc, el Consell General crea el període constituent, per dir-ho així, i neix el període dels anys 81 i 82, ja coneguts de la gran majoria de vosaltres també, es crea la Comissió Tripartida, és a dir, es crea una taula, un triangle de taula, on cada copríncep hi tenia els seus representants, el Consell també hi tenia els seus, i el Consell General havia creat una comissió especial. Aquesta comissió especial, jo ho he arribat a mirar, doncs es devia reunir durant aquests dos anys, l'any 81 i 82, perdó, 91 i 92, unes 60 vegades. Dins de la tripartida vam fer unes 15-16 reunions. La comissió del Consell, a més, es va reunir dos o tres vegades amb els serveis del coprínceps francès a París, sis vegades amb els serveis del coprínceps episcopal a la Seu, tres o quatre vegades el Consell General es reuneix amb el govern, dos vegades es reuneix amb els comuns. Per tant, d'alguna manera o altra, hi havia un gran, es va intentar aconseguir un gran consens que donarà fruit després d'aquests dos anys de reunions de la Comissió Tripartida a finals, en aquell gran seminari a finals pels vols de Nadal de l'any 92, dona peu a tancar el text constitucional que se sometrà a referèndum, com bé sabeu tots ja, al març del 93 i que el poble andorrà, per una majoria de tres quartes, per un 75% dels votants, se'l va fer seu. El text, tots el coneixeu, és aquest, de la Constitució andorrana i el primer text, on d'alguna manera o altra hi havia l'inici, era la memòria, i entre la memòria i la Constitució, 15 anys. Cuideu-vos, que vagi bé.